després d'haver sentit els companys de mediació, doncs ara ens toca el torn a assessorament tècnic amb un tema diferent, amb temes diferents, perquè la tasca que fem és diferent, però en realitat formem part d'un mateix equip. Som l'equip tècnic de menors i treballem amb la mateixa població i amb un mateix objectiu quan participem en la gestió del coneixement, que no és altre que millorar la feina que fem per poder atendre millor amb els joves i les famílies. L'any passat, nosaltres, la nostra comunitat de pràctica, va iniciar un treball de 2 anys, també, com el de mediació, i el nostre objectiu era millorar la qualitat de l'atenció a les persones que atenem, pel que fa tant a l'obtenció com al tractament de la informació i a l'atenció directa que fem amb ells. I totes les reflexions que vam concloure van quedar recollides en un document que ja es va entregar l'any passat, que es deia Principis orientadors en l'atenció a les persones des d'assessorament tècnic de menors. Bàsicament el que vam fer va ser revisar tot el circuit des de que entrava la petició de la Fiscalia en el nostre servei fins que arribàvem al moment de les coordinacions amb els professionals, externs en el nostre servei, i ens va quedar pendent per aquest any tot el que estava relacionat amb el tractament i amb la transmissió d'aquesta informació que ja havíem obtingut. I aquest és el treball a què hem dedicat aquest any. És un treball encara incomplert perquè hi ha molts interrogants, molts dubtes, i ens agradaria molt que després, amb la part dels tallers, perquè hi ha una segona part en què hi haurà uns tallers amb una participació activa de tots vosaltres, doncs puguem acabar més oberts i així poder acabar definitivament la nostra tasca. Grans àrees en què ens hem centrat aquest any ha estat, per una part, veure quin tractament fem d'aquella informació que obtenim amb les entrevistes, a través de l'observació directa, a través de les coordinacions amb els altres professionals, que en definitiva són les fonts d'informació més importants que es fan servir des d'assessorament. I aquesta primera part serà la que jo us explicaré ara. I per una altra, hem reflexionat també sobre aquella informació que nosaltres trametem als joves i a les famílies, sobre aquella informació que nosaltres creiem rellevants que ells coneguin, per tal que sàpiguen el context, què fem, qui som, i tot això facilita la tasca que hem de fer nosaltres. També ens hem plantejat si podíem comptar amb un material de suport que ens permetés comunicar-nos millor amb els joves i les famílies, i aquesta segona part serà la que explicarà l'Àngels com a moderadora de la comunitat i que serà completada pel senyor Soriano, que està al costat de l'Àngels, que és qui ens ha ajudat en la comprensió dels mecanismes de transmissió de la informació i tot el que fa referència a com aconseguir una bona comunicació des de la seva perspectiva d'expert. Ha estat l'expert de la nostra comunitat de pràctica. I jo aprofito juntament amb l'Àngels aquest espai, doncs, per agrair la seva col·laboració al nostre grup i tota l'empenta que ens ha donat amb tot el que fa referència, doncs, això, al disseny del material de suport gràfic. La informació que obtenim la trametem de dues maneres diferenciades. Per una part, de manera escrita, mitjançant l'informe d'assessorament, que és l'eina més important de la nostra feina, i per una altra part, de manera oral, en el moment de les compareixences i les audiències. L'informe d'assessorament és la plasmació escrita d'una part de la informació obtinguda, que ha estat elaborada pel tècnic, i té un caràcter de document públic. En canvi, els canals orals que es fan servir, també a la nostra feina, són molt diferents i, sobretot, els actualitzem o ens posem en marxa en el moment dels actes judicials, a les compareixences i a les audiències, que en realitat són un moment delicat tant pel jove i la família, perquè és un moment d'incertesa i de vulnerabilitat davant d'un context molt, molt nou per ells, però també pel tècnic a l'hora de trametre aquesta informació que ja té, perquè hi ha molts condicionants que, si dona temps després, podem comentar, que poden dificultar o almenys condicionar la bona atenció i la bona transmissió d'aquesta informació. Les dues maneres de trametre aquesta informació han de ser d'acord amb la llei, o sigui, amb el contingut que marca la llei, però també creiem que haurien de realitzar-se tenint en compte els principis i valors que han de sustentar la nostra intervenció, tal com vam fer referència amb el document de l'any passat, entre els que destacàvem els principis de respecte, de dignitat, de transparència, especialment important amb el que fa a la informació, de corresponsabilitat i d'esperança. Anem amb l'informe d'assessorament, que és l'estrella de com es transmet la informació.
Ens han plantejat diverses coses, no puc fer esment a tot aquí perquè no hi ha prou temps, però amb el document doncs, i després amb els tallers potser podem aprofundir una mica més. Nosaltres creiem, per exemple, respecte a quin llenguatge hem de fer servir, que el llenguatge ha de ser un llenguatge clar, senzill, propi de cada disciplina, però suficientment transparent perquè pugui ser comprès per la resta de les persones que són alienes a la nostra disciplina. Hauríem de fer servir un llenguatge que no sigués taxatiu, amb el sentit de que nosaltres intervenim en un moment molt inicial, en un moment d'hipòtesi, no? I hauríem de ser especialment prudents a l'hora de plasmar-ho, pel que fa sobretot en aquells aspectes que són més valoratius, més interpretatius, més subjectius en definitiva, no? Un altre tema important que hem parlat ha estat el de la selecció de la informació, de tota la informació que tenim. Sempre tenim moltíssima més informació que la que plasmarem en l'informe. Estic al principi, Àngel, me passes el rellotge, però deixa'm dir almenys el de l'informe d'assessorament. Tenim molta més informació que la que fem servir en l'informe. I creiem que l'informe hauria de ser, la informació que hi ha ha de ser quantitativament inferior a aquesta que disposem, però qualitativament superior, no?, a la que hem recollit. Perquè no sempre, o no sempre, un informe més llarg creiem que és un informe millor. Donar massa informació, doncs, o fer unes descripcions massa detallades, a vegades pot distreure de l'objectiu primordial de l'encàrrec que tenim. El professional, quan decideix quina és la informació, com la plasma en l'informe, fa una tasca de jerarquització d'aquesta informació i triar la que considera més rellevant. Nosaltres hem reflexionat sobre quins condicionants té el professional, el tècnic, a l'hora de fer aquesta tasca, i un condicionant molt important és tot el bagatge personal que cadascú porta, en el sentit dels valors que ell té a nivell personal, l'experiència professional que té, l'adscripció teòrica des d'un punt de vista de la disciplina, inclús la ideologia, no? Tot això implica introduir subjectivitat a l'hora de seleccionar quina és la informació rellevant que vol plasmar en l'informe. I això és inevitable, no ens podem desprendre ni de valors ni d'ideologies, però ser-ne conscients sí que pot ajudar a que la plasmació en l'informe pugui ser més objectiva. I tot i que l'objectiu de l'informe està clar teòricament, que és assessorar les instàncies judicials, també podem trobar algunes situacions en què ens haurien de fer encendre els llums d'alerta. Per exemple, si un tècnic considera que la intervenció adequada per un menor és X, és possible que la selecció o l'èmfasi que faci amb una determinada informació sigui més punyent que si considera que la proposta d'intervenció que ell vol és una altra. Llavors, tot això cal ser conscients per poder minimitzar aquesta... Tot el que es descriu a l'informe d'assessorament considerem també que hauria d'estar relacionat amb les vivències del jove, com ell viu les situacions que nosaltres parlem, quines repercussions ha tingut, i trobar l'equilibri entre tot el que és aspectes més descriptius i aspectes més valoratius i d'interpretació que fa el tècnic. De vegades ens podem trobar en què tenim buits informatius, pel motiu que sigui, i considerem que no s'haurien de suplir mai amb interpretacions, sinó fer constància, deixar constància que no es disposa d'aquella informació. Un altre aspecte important és tot el que fa als prejudicis o idees preconcebudes que podem tenir, no només com a persones i tècnics, sinó també a nivell social. Per exemple, tothom podem tenir al cap que és una família ideal, no? Però segons com expressem com descrivim la família de la que forma part el jove, podem estar posant implícitament alguns elements crítics sense adonar-nos, no? O valoratius, perquè no encaixa amb el model ideal que nosaltres tenim de família, i hi ha famílies que no són ideals però que no afecten el desenvolupament, no? del noi que tenim entre mans. La informació que hem de posar a l'informe està clara perquè està delimitada per la llei i perquè el programa d'assessorament marca quin és el contingut i quines són les àrees de les que s'ha de parlar, i això en cap moment ho hem qüestionat ni ha sigut el nostre objectiu, però el que sí que ens hem plantejat és com la plasmem aquesta informació
si tenim en compte sempre doncs, la privacitat de les famílies, els principis de respecte, de dignitat, de transparència, per exemple, doncs una pràctica habitual, això ho parlarem després més detingudament amb els tallers, però una pràctica bastant habitual amb els informes que hem revisat és dir la professió que tenen els pares. I ens plantejàvem bueno, si això aporta alguna cosa a la comprensió del cas o si ens hem preguntat alguna vegada si això pot suposar algun prejudici, tant positiu com negatiu. No és el mateix dir que una mare és metgessa, com un exemple que veurem després, que una mare és senyora de fer feines. Si només diem això, doncs el que ho llegeix, no? Ja automàticament se li poden generar alguns prejudicis i idees que no corresponen després a l'hora de... que no són rellevants a l'hora de valorar el cas. No? O altres coses que aquí apunten, parlar dels germans que no tenen relació directa amb el que li passa al jove, però tendim a vegades a explicar també quins són els problemes dels germans i què fan, o si la mare o el pare han tingut diferents parelles, si això repercuteix directament amb el jove estaria bé posar-ho, però si no estem fent una difusió de la privacitat d'aquelles famílies que potser no és necessari, no? O dir els noms dels instituts, o les malalties dels membres de la família, o bueno, diversos aspectes que aquí us plantejo, o també hem parlat molt sobre si hem de parlar sobre el reconeixement dels fets respecte del jove. La nostra posició després de sentir amb el jutge de menors de Tarragona que ens va ajudar i també sabent la posició de la Fiscalia és que no hauríem de dir res respecte al reconeixement dels fets del jove, perquè a qui correspon jutjar és el jutge, a qui correspon acusar és el fiscal i nosaltres, quan introduïm si assumeix la responsabilitat o no, o de manera parcial, o reconeix, o els pares confien en la innocència, diferents expressions que es poden trobar, el que podem estar fent és... com dir-ho, l'equip tècnic som un equip que som de confiança per al jutjat i per a la fiscalia, que ells se'n refien del que nosaltres els hi trametem en l'informe i si nosaltres diem que aquell noi davant de l'equip tècnic ha dit que és innocent, això pot estar influint després en la imparcialitat del jutge i del fiscal. En paraules del jutge de menors de Tarragona ens va dir que inclús es podria recusar un jutge que tingués prèviament informació, no?, d'algú de la seva confiança sobre l'actitud, el posicionament dels fets del menor. Arribem a l'apartat de la valoració que us he posat aquí amb molts interrogants perquè ens hem plantejat que aquesta part de l'informe és una de les parts més importants perquè els tècnics no som simples repetidors de la informació que tenim, però que també és una part potser la més difícil de tot l'informe. No? De vegades ens trobem en que fem un resum del que ja hem dit abans en l'informe, tornem a repetir la informació, de vegades aportem informació nova que no havíem tingut en compte però surt allà a la valoració i potser el que hauríem de fer, o no sé, podem pensar-ho tots plegats, però la valoració hauria de ser la conclusió, no?, a la que arriba el tècnic després d'haver integrat tota la informació de les diferents àrees. I sí que és una part interpretativa, és la més interpretativa de tot l'informe i on entren en joc els aspectes més subjectius, no?, de l'opinió del tècnic i també és la part on el professional assumeix més risc, perquè d'alguna manera és la seva opinió que està dient amb el noi li passa això i jo crec que s'hauria de fer això, no?, per a pal·liar el que hem detectat. Nosaltres considerem que s'haurien d'incloure sempre quins són els elements, ressaltar els elements que han fet que aquell noi hagi passat per la justícia i amb aquests elements que es detecten què s'hauria de fer, no?, des de l'àmbit de la justícia. S'haurien de posar de relleu tant els aspectes positius com els aspectes negatius i la conclusió hauria de ser també respecte a la intervenció més adequada, que nosaltres acabem sempre dient si és des de la justícia que considerem que s'ha d'intervenir o no, i una conclusió, una proposta en aquest sentit que fos coherent amb el que s'ha dit anteriorment, que no, una interpretació, una valoració no pot ser que s'estigui dient tot elements positius, per exemple, i acabi dient que s'ha d'intervenir des de l'àmbit de la justícia, o al revés. I això a vegades pot passar si no som plenament conscients de què és el que estem fent. Hem parlat també, com vaig de temps? Bé, hem dedicat també molta estona, però no us ho puc explicar una mica? Hem dedicat també molta estona a què fem quan trobem discrepàncies amb la informació. Discrepàncies, desacords que poden ser amb l'opinió que expressa la família o el jove durant l'entrevista, i que el tècnic no té la mateixa opinió del que estan dient,
o discrepàncies i contradiccions inclús després que hem acabat la entrevista, quan ens coordinem amb les escoles o amb serveis socials, surt informació que és contradictòria amb el que ens han dit. Com maneguem aquesta discrepància d'informació a nivell de transmissió a l'informe, de plasmació a l'informe? Ho posem, a la família diu això, serveis socials diuen allò, i que després el jutge prengui la seva pròpia opinió, o hem de consensuar, hem de dir-ho a la família del jove, que ens trobem en aquesta situació, i consensuar-ho amb ells. Ens hem de plantejar fer una devolució de manera sistemàtica, per tant, una vegada hem fet l'informe, perquè la família conegui com hem plasmat aquella informació. Bueno, tots aquests temes, no? Hi ha diferents possibilitats, i el que sí que ens agradaria és després amb els tallers de tractament de la informació, doncs poder arribar a una solució comuna per tots els tècnics, perquè ara ens fa la sensació que cadascú, quan passa això, ho resol de la millor manera que li sembla en aquell moment i en el cas concret. Alguns ho posen doncs, així, no? Cadascú el que diu, altres ho fan la devolució, i seria bo, creiem, que hi hagués una mateixa manera d'afrontar aquest problema, entre cometes. No? Que una informació no quedi reflectida en l'informe no vol dir que se l'hagi de quedar al tècnic o s'hagi de llençar a la paperera. No? Hi ha informació que considerem que no és adient en l'informe, molta, com heu vist abans, però potser sí que serà rellevant per a altres professionals que intervinguin després, o si el professional referent del cas no hi és un dia, hi ha d'intervenir un altre company. I seguint, ens han plantejat també, que no és ben bé tractament de la informació, però bueno, una mica sí, registre de la informació que tenim, com ho fem, no? Seguint a Begoña Román, que es va ajudar l'any passat, ella parlava de tres nivells de registre de la informació. Un nivell de registre públic, que és l'informe, en el nostre cas. Allà ha de constar, ella deia, tota la informació que està contrastada, que l'hem pogut comprovar, i que és del tot necessària per a la comprensió i una bona valoració del cas. Però després hi ha un altre nivell de registre, que seria la que correspondria a l'equip, i podria ser informació o bé que no està prou contrastada, que la sabem, però no està prou contrastada com per incloure-la en l'informe, però es considera important que es conegui respecte al cas, perquè el tècnic que intervé després, bé sigui de medi obert o és igual, de serveis socials, si és que hem de fer la derivació, pugui tenir una bona idea del cas, o bé també els casos no són del tècnic referent, perquè si aquest tècnic es posa malalt, se'n va de vacances, deixa de treballar amb el nostre servei, el cas continua sent de justícia juvenil i algú n'haurà de fer càrrec. Llavors, aquesta informació de l'equip seria aquella que quan el tècnic referent de l'equip no hi és, l'altre que ve després l'entoma i pot oferir la mateixa atenció, la mateixa qualitat d'atenció a la persona destinatària. No sé si m'explico. Un tercer nivell seria el nivell individual confidencial, que això seria, sí, estrictament privat per al tècnic, absolutament com un quadern de bitàcora, parlava ella, del tècnic que desapareix quan el tècnic marxa. Seria tota aquella informació més intuïtiva, d'impressions, que considerem que potser s'haurien de contrastar amb una altra entrevista, amb un altre cas posterior, per exemple, si torna a venir el noi a la justícia, però que no està prou... és massa subjectiva per poder-la fer pública. Això sí, s'ho endú al tècnic quan marxa, però la de l'equip creiem que sí que seria una cosa important, si es derivés d'aquest treball, que es pogués arribar a un registre sistematitzat per part de tots els tècnics que estem treballant, de tal manera que fos fàcil accés i tothom la registrés de la mateixa manera. Ho dic això perquè quan un tècnic no hi és, ens podem trobar, els coordinadors ho sabeu i també els altres companys, amb moltes maneres de registre de la informació diferent. Hi ha gent que registra tota l'entrevista i et pots trobar 10 fulls i és molt difícil discriminar què és el més important. Hi ha gent que posa només 4 idees i tampoc et fas la idea de què és el rellevant per al cas. Bueno, doncs creiem que seria hi ha gent que ho guarda en els calaixets del darrere, hi ha gent que ho té a la carpeta amb no sé què, i de vegades és una mica difícil quan no està el cas el professional referent del cas que un altre pugui entomar el cas amb la mateixa qualitat que oferia el tècnic referent. Ara sí? Bueno.
Pues, l'altre tema que hem parlat, quasi ho he aconseguit, és respecte a la informació oral amb les compareixences i audiències, però no us ho explicaré, està amb el document, i com que tindrem ocasió de tornar-ne a parlar moltes vegades, perquè la majoria d'aquí doncs, som companys de feina, ja queda amb el calaix això. I l'Àngels continuarà ara amb transmissió d'informació als usuaris. Intentarem anar molt ràpid perquè si no no li donarem temps amb ell i que ha vingut expressament. A veure, l'any passat una de les coses que ens va quedar pendent és que nosaltres, i bé, l'equip tècnic en general, siguem els assessors, siguin els mediadors, quan diguem-ne la primera intervenció és que intentem explicar qui som, què fem, amb quin objectiu, i això comporta un nivell d'informació enorme, tot tenint en compte que partim de que les famílies i els nois i les noies estan acudint en un àmbit que per se és hostil, per tant genera un munt d'ansietats. Dos, que facilitem moltíssima informació. Tres, que més la justícia utilitza un llenguatge més aviat, diguem-ne, esquerp i poc entenedor. Amb el qual nosaltres ens veiem abocats en aquell enquadre a donar, diguem-ne, o intentar explicar moltíssims elements. D'altra banda, entenem, diguem-ne, que tot allò que les famílies i els nois i les noies sàpiguen de forma prèvia, tot allò que puguin endur-se per conèixer, tot allò que facilita visualitzar qui som, què fem, amb quin objectiu, facilitarà la tasca. Per tant, enteníem, o creiem, i és aquest, diguem-ne, l'objectiu, no, jo és que li vull deixar temps amb ell i per tant només ho explicaré així molt ràpid, enteníem que tenir un material que ens permetés, diguem-ne, facilitar aquesta feina, ens ajudaria en la tasca. D'altra banda, també ens ajudaria que un dels elements, diguem-ne, que ha sortit és que en l'enquadre amb la informació cadascú, diguem-ne, fem l'enquadre d'una manera, li donem èmfasi a una informació, uns a més i uns altres a menys. També és veritat que tots se n'han d'endur, diguem-ne, una idea de qui som, què fem, amb quin objectiu, que sigui similar, diguem-ne, per tots les persones a les quals atenem. Aquest seria tot el tema del material gràfic, i dins del material gràfic trobareu un element que per nosaltres ha estat molt interessant de debatre, potser perquè és innovador, que és tot el tema de drets i deures dels menors als quals atenem. És veritat que probablement tothom ho té al cap, però mai ho hem escrit. I aquesta, diguem-ne, estem escrivint quins són els teus drets i quines són les teves obligacions. Ens enteníem, o us demanem, diguem-ne, en aquest cas, una participació intensa en el debat perquè, senzillament perquè plasmar-ho per escrit, per donar-los-hi als nois i a les noies, ha d'estar molt ben recollit i molt ben consensuat. I per tant és en aquest sentit que ens interessa conèixer la vostra opinió. Després us ensenyarem què és el que més o menys hem fet, tot i que tots els fulletons que veureu avui sobre la taula són absolutament, absolutament provisionals. Nosaltres entenem que hem de discutir la necessitat de fer-ho, quina és la informació que s'ha de donar, amb qui hem de consensuar el contingut. Per entendre'ns, veureu si... No. Parla el senyor Soriano primer? No, passa'ls d'això. Passa'ls. Sí, passa'ls d'això, al final. I així jo ja li deixo un vell i callo. Sí, diguem-ne, hem treballat quatre fulletons, diguem-ho així, que serien quatre aspectes que volem informar. D'una banda, on soc? El procediment a la justícia és complicadíssim. Llavors, normalment, no saben on són, diguem. On soc? Val. On soc? Des de... Seria, la idea és explicar el procediment i veure on és el menor. No us fixeu en les frases, que això és el que s'ha de discutir l'any que ve, diríem. Per això insisteixo en la provisionalitat. Un és on soc, hi ha diverses idees, diguem-ne aquí. Tinc més idees. Passa. Passa. Ah. Bueno, però això us l'ensenyarem en els tallers. Vale. Qui és qui? Habitualment no saben qui participa en aquest procés.
potser no estan ni tots els personatges, potser n'hem d'afegir, potser n'hem de treure, això no ho sabem encara. Però l'altra idea és qui és l'equip tècnic, què és un fiscal, què és un jutge, què és, qui és, seria l'altre tema. Aquest, que és el que ja us he explicat abans, i l'altre, el de les mesures educatives, que intentàvem que se'n poguessin anar amb una idea per escrit de quina és les possibilitats de resposta educativa des del nostre àmbit. D'acord? Això és el que hem treballat, no sé per què està aquí esto, però bueno, diguem, això és el que hem treballat, però jo insisteixo en els tallers i en el que ens interessa sobretot és discutir, és necessari, amb quin objectiu, cap a on anem, perquè l'any que ve ens agradaria poder treballar tota la idea dels continguts del material. Això són els fulletons i d'altra banda hi haurà tota la possibilitat de plantejar-nos. Cal fer uns pòsters que estiguin a la sala d'espera, què hi han de dir, com han de ser. Pot ser que hi hagi, ara ho diré d'una manera horrorosa perquè no sé com es deu dir això, un DVD, no es deu dir, però bueno, un DVD, això, una, com un DVD, diguem-ne una pantalla que es va veient no sé què a la sala d'espera, no es deu dir això. Bueno, hem de tenir una web, hem de tenir un apartat, diguem-ne, tot això són temes que ho treballarem, però l'any que ve, però que ens agradaria tenir en el taller idea de què és el que us sembla, què hem de dir, què no hem de dir, i etc. I el senyor Soriano, diguem-ne, ell és l'expert en comunicació. Diria. Bon dia. Bon dia. Senyores, senyors, anem a parlar dels conceptes bàsics de la comunicació. El punt de partida és que l'home és un ser social i, per tant, des del primer dia tinc una necessitat de comunicar-se. I entenem per comunicació aquella acció o procés que ens permet relacionar les persones perquè puguin intercanviar, puguin contrastar, puguin compartir informacions, idees, sentiments i un llarg etcètera. Una acció de comunicació té com a elements principals, per un cantó tenim l'emissor, per un altre cantó tindrem el receptor i entremig de tots dos, que són el que dona sentit a la comunicació, el missatge. Aquests són els tres grans conceptes que anem a entrar. L'emissor és el que transmet un missatge al receptor, que haurà de comprovar que el receptor l'ha rebut i l'ha entès. Aquesta acció de resposta, que tècnicament hi diem feedback, ens ha de confirmar que el receptor no tan sols ha rebut el missatge, sinó que l'ha entès i l'ha comprès. Aquest aspecte és molt important. Si resulta que aquesta resposta o aquest feedback no provoca una reacció en el receptor, veritablement això estem parlant d'informació, no estem parlant de comunicació. I per tant, per molt explícita i àmplia que pugui ser tota aquesta informació, no ens assabentem si el receptor ho ha comprès. Per tant, aquest és un dels aspectes que més cuidarem. Per tant, una comunicació sempre ha de vincular a dues parts o dues persones. I han de coincidir en el temps i en l'espai, si no ja no es produeix la comunicació. D'aquestes possibles formes de comunicació marcarem primer la comunicació en persona, el que podríem entendre el cara a cara, que enriqueix molt la informació que puguem rebre o donar de caràcter oral amb tota aquella comunicació no verbal, com pot ser o gestual, com pot ser actituds, comentaris, tons de veu, molts gestos que ens ajuden a entendre el missatge. També pot ser personal, però personal a distància. Avui en dia tenim uns mitjans, partint del telèfon, l'email, els WhatsApp, tot això, que també és una comunicació persona a persona, però aquí perdem el que és la presència, perdem el que seria la comunicació no verbal. I dintre d'aquests conceptes de tipus de comunicació
tenim després la impersonal. La impersonal se'ns produeix quan l'emissor i el receptor no coincideixen en el temps ni en el lloc. Per tant, llavors ens veiem obligats a utilitzar mitjans. Mitjans com poden ser la televisió, la ràdio, un diari, una... Bueno, tot aquest tipus d'informacions no deixen de ser també comunicacions, són personals, depèn de com ens dirigim, però el feedback, la resposta, no la tenim d'immediat. La podrem valorar o calcular quan ens arribi la resposta del receptor. Mentrestant, podem pensar que ho han entès. Com a conclusió, podríem afirmar que la millor acció de comunicació que existeix és la de la persona, el famós cara a cara, com pot ser una conversa o pot ser fins i tot una entrevista. Recordem que quan més allunyats tinguem el receptor de l'emissor, automàticament més necessitem la utilització de... Més allunyats en el temps i en el lloc, més necessitarem de mitjans que ens permetin fer arribar informacions i intentar provocar reaccions. Òbviament, la raó de ser de la comunicació són aquelles informacions, idees i símbols que, amb un significat comprensible, formen el missatge. En el missatge hem de tindre molt en compte de quins símbols són els que utilitzem. Un idioma no deixa de ser tota una sèrie de símbols o de sons o símbols gràfics, que són les lletres, que d'alguna manera tots coneixem i, per tant, el receptor pot descodificar perfectament aquests símbols i entendre la idea que es transmet. Això és molt important perquè si el còdic no és el mateix l'emissor que el receptor, pot ser que no ens entenguin. Poso un exemple molt senzill. Un parla rus i l'altre parla català. Difícilment, tots dos deuen parlar molt bé, però no s'entenen perquè estan utilitzant còdics, llenguatges totalment diferents. També és molt important el vocabulari que tant el receptor com l'emissor utilitzen, que és conegut. Aquí, abans ho han dit, hi ha tota una terminologia jurídica que no sempre aquestes paraules d'aquests vocabularis són tan ben entesos tant per un cantó, en aquest cas el receptor, i li podem estar explicant molt bé els temes, però estem utilitzant uns conceptes, un vocabulari que no entén. Per tant, jo pretenc, en aquestes pinzellades sobre el món de la comunicació, centrar-ho bastant en una comunicació important que pràcticament tots vosaltres exerciu, que és la comunicació persona a persona, el que abans he sentit que li dèieu l'entrevista o el primer contacte que teniu amb els vostres usuaris. Abans de ficar-me en aquest territori, us vull aclarir que amb la meva intervenció no pretenc dir-vos ni com s'ha de fer ni com s'ha de conduir una entrevista, perquè en els aspectes tècnics segur que qualsevol de vosaltres em pot donar lliçons. No pretenc res més que fer un raonament sobre els principis de la comunicació, com s'estableix, a fi manera que si amb la meva aportació us podem ajudar a que les entrevistes tinguin una miqueta més de sentit, no vull dir des d'una perspectiva de profunditat ni molt menys, doncs em sentiré que he complert amb la meva missió. A veure, l'entrevista la comencem, segons el meu criteri, la comencem amb el fet. El fet és el que substancia el missatge, és el que motiva que tingueu l'entrevista amb l'usuari, perquè si no ja n'hi hauria lloc en això. Pensem que un dels aspectes més importants que hi ha en una entrevista amb un persona a persona és que el receptor, millor dit, l'emissor i el receptor, d'alguna manera tinguin interès en entendre's. Si no, automàticament ja ho estem dificultant tot i molt. Val que vosaltres, com a professionals, teniu molt interès en entendre-vos amb el receptor, és obvi, però el receptor en quina situació està? Hem de pensar que el receptor, normalment, ell s'ha de sentir, i ho poso entre cometes, sentir que és innocent, o com a molt, relativament culpable del que se li pugui aixecar.
i que en principi segur que considera que no és gens just el que ha tingut de passar en el moment que va rebre una citació o una detenció. Vull dir, aquesta és la seva actitud. Per tant, tenim un receptor de la nostra comunicació que és hostil i no gaire disposat ni a participar, ni a entendre's amb l'emissor, ni a mantenir una conversa. Un altre aspecte molt important en la comunicació és l'entorn. En comunicació, l'entorn li diríem el canal. El canal o el medi. Que en el fons és en el lloc on s'estableix l'entrevista, la connexió, per desenvolupar tota l'acció. Òbviament, a l'entorn, imagineu que ha rebut una citació i a rebre o l'han agafat els Mossos, no sé exactament quines coses poden passar, però segurament el procés de perquè el tingueu davant no té res ni d'agradable, al contrari, encara ens potència més aquesta hostilitat que ja parlàvem abans. Entrem en un altre aspecte important de la comunicació, que és la connexió. La connexió és en el moment i en el lloc on també s'estableix l'entrevista o l'acció de comunicació. Hem de procurar que aquesta connexió es pugui produir en un ambient el més distès possible, però tant per a l'emissor com per al receptor, que hagi com una serenitat. El tema pot ser el tema que vulgueu, però sense nervis és el que millor pot passar. Una de les coses que recomano molt que tingueu en compte és que quan s'estableixi aquesta entrevista o comunicació no tinguem sorolls. I explico el que entenc per sorolls. Coses que distreguin el receptor. Si hi ha gent parlant a prop, imagineu que estem en un habitacle que té un vidre que es veu el que passa a l'altre cantó. Qualsevol cosa que en comunicació li diem soroll, el que farà és distreure l'atenció del receptor, cosa que no ens convé en cap moment. També seria recomanable en aquesta persona hostil, nerviosa, que està esperant mantenir l'entrevista, disposés d'uns minuts, 10 minuts, a soles en aquell lloc en què està esperant en el tècnic i allà tingués la possibilitat de mirar, i ho poso entre comilles també, informació sobre com són els procediments, com són les coses que possiblement ell està immers. Tot això li va fent, el que pretenem és crear un clima, un ambient que l'ajudi a entendre en quina situació està i quines coses li poden passar, però sense que ningú li expliqui, que ho descobreixi ell. Amb això parlem d'una figura que és molt important en aquesta comunicació, que és l'emissor. L'emissor és el protagonista actiu, és qui sobre vosaltres recau el pes de l'entrevista. Sou els que teniu que endegar l'acció de comunicació i teniu diversos objectius. El primer de tots és que el receptor hi participi. I hem vist que és un personatge hostil que no tindrà massa idees. Per tant, entre les idees que expreso, el professional és el que ha de deixar molt clar en el primer contacte quins són els seus objectius en l'entrevista. El receptor tindrà els seus, però crec que és important clarificar que l'emissor està allà per uns objectius concrets. Òbviament, el tracte que li ha de donar, com ha de mantenir l'entrevista, és fent gala de tots aquests principis d'ètica, de transparència i de respecte que el professional té per als drets del receptor. És molt important que el receptor entengui molt bé quina és la tasca de l'emissor. Això ajuda molt a que pugui establir-se una bona acció de comunicació. I per mirar d'obtenir el que jo crec la màxima eficiència de l'entrevista, treure-li el màxim partit, m'atreveixo a fer-vos unes consideracions sobre els següents criteris.
Un cop ja el receptor ha explicat, ha dit, mira, en aquesta trobada, això òbviament no es diu, però en aquesta trobada nosaltres el que pretenem és, amb un clima distès i serè, intentar conèixer, entendre, valorar coses. És important que el receptor se pugui arribar a sentir molt ben tractat. Dient molt ben tractat vol dir que no hi ha prejudicis contra ell com a persona, que se li reconeixen uns drets i que se li informa, se li explica com es pot desenvolupar tot el procés en què està immers. Per això, allò de que si deixem uns minuts d'espera, que seria per recapacitar després de tot el moviment que ha tingut, el pot i té accés a informació en forma de cartells que em dèiem abans o fulletons, el pot anar centrant bastant en quina realitat es troba. L'emissor ha de fer una exposició dels fets i de les circumstàncies d'una manera molt objectiva, sense cap mena de valoració. Aquí sí que és important de dir, noi, tu estàs aquí per això, això i això, però sense intentar ni entendre-ho. En la conversa, sobretot a l'emissor, ha d'intentar no caure en obvietats i tampoc en repetir diverses vegades el mateix concepte, perquè això el que fa és que el receptor, l'altre cantó, perdi interès per el que li estan dient. En comunicació estem obligats a que el missatge el puguem desenvolupar amb molta coherència i, sobretot, ens hem de preocupar que el receptor entengui la lògica del nostre discurs. El nostre discurs serà una mica poder explicar-li en quina situació es troba, com això, quin procediment tindrà. Busquem lògica. Si el receptor pot entendre la lògica que estem empleant, us puc garantir que ho entendrà molt millor. I a part que ho entendrà molt millor, estarem d'alguna manera ajudant-lo a que participi en la conversa. Si no, podria ser un acte d'informació, que a més un explica moltes coses i l'altre la rep. En comunicació, un altre principi que és molt important és que no donem mai res per sabut o per entès. Cal comprovar que ho ha entès perfectament, que no diem, això ja no t'ho explico més perquè ja te fas una idea. No? Pensem que no es fa cap idea, se li ha de clarificar. Un cop se li hagi comunicat el contingut principal del missatge, que seria la causa, és important interessar-nos per al seu perfil psicològic. I la manera de poder-ho fer és fer-li preguntes aparentment molt senzilles, fet que donarà pistes, es donarà una idea de quina és la seva predisposició a col·laborar, a participar en la conversa. També m'has de dir el rellotge, ho sé. El receptor ens ha de percebre i ens ha de sentir que som uns professionals pròxims, malgrat a la situació de l'entorn i malgrat a qui. Li hem de fer saber al receptor de que ens fem càrrec de com es pot sentir. Hem de ser empàtics amb ell, que estem predisposats a entendre'l, a entendre de les seves pors, del moment que està visquent. I acabo dient que aquesta entrevista o aquesta acció de comunicació amb aquest cara a cara hauria de ser complementada amb un material de comunicació imprès, que se'l pugui emportar a casa, que l'emissor li ha d'oferir i que d'una manera molt senzilla expliqui què és el procés jurídic, quins són els seus drets i deures, que aclari quins són els personatges que participin de quin és el procés, el famós qui és qui. Aquests serien els grans conceptes. De comunicació podríem parlar molt i molt, perquè al final cap no deixa de ser una activitat que ja he explicat, de relació entre persones, i de persones en tenim de molts tipus, i de situacions encara més, i de manera de reaccionar encara més. I en comunicació el que pretenem és entendre tot allò que d'alguna manera ens ajuda o ens impedeix arribar a l'objectiu,
que és compartir. Comunicar és compartir. Si us sembla, per temps, ho deixem aquí i anem complint. Per això t'ho dic. Després, si participo en algun taller, podem aclarir. Bé, moltes gràcies.